Estem a Sant Hipli, ei, a Sant Hipli, a Sant Hipòlit de Voltregà. I estem a la casa... O... Estàs gravant i has dit això? I estem en una casa enorme que havia estat molt guapa perquè ara està ja feta caldo. No hi viu ningú, i té una capella aquí afegida, que és la Mare de Déu del Roser, a la casa de Serratosa. I avui és 2 de novembre del 2014. I el més maco que té és aquest campanar amb l'any 1929. No té campana, ja dic, la casa està força amb runes. Es veu més bé d'allà, no? Conserva els xipressos i com està agafada la casa, doncs és el que hi ha. 300? Oh, llavors potser aquest quedarà sense memòria. Aquí el cameraman. Bon dia, Àngel. Bon dia. I aquí l'altre. I aquí un xiprès. Avui som diumenge, dia 2. Dia 2, sí. Sí, sí, em sembla que no m'he equivocat avui. Deu ser dels pocs vídeos que no m'equivocaré. Deixa'm... perquè és fàcil de recordar, no? A veure aquí... Campanar xiprés... I més campanar. I més xiprés. Sí. De l'altra banda... Ui, paisatge... Hi ha bestiar, deu pertany a una altra casa. Paisatge... I aquí estem a sota de l'ermita de Sant Martí Xic. Ah, tenim per l'altra banda. Això, les finestres i això ho té conservat, eh? Que la finestra això, que ho té conservat, que no està pas tan... No, potser... tan deixada, no? Les bicicletes... perquè hem vingut amb bicicletes... fent una bona pujadeta. Aviam si podem, si no ens matem. Aquest tornet... Oh! Oh! Quina vista! I aquí... Apa-la! Adéu!